Molt bé. ¿Qué tal? Pues bien. Que guai. Com va? Bien. Què tal Tàrrega? Sí, superbé. Aquests dies ha estat genial perquè no havia viscut amb la comunitat per dia. Ara he estat 10 dies pel procés de treball i molt guai. Et cuida bé Tàrrega, t'agrada? Havies estat abans? Un dia per venir a xerrar a la Fira, quan me varen convidar a participar, i superguai. M'agrada molt. Molt bé, molt bé, que guai. Jo soc d'aquí Tàrrega i llavors, clar, em conec la Fira tota la vida, no? L'he viscut des de ben petit, he mirat sempre tot el procés que he viscut també a la Fira, com ha canviat. Que guai. I finalment he tingut la sort d'anar-m'hi ficant. I ho tenies sempre en el cap que volies fer això? Jo crec que una mica per culpa de la Fira he acabat on estic ara, no? Té sentit, no? Presentant algo a Fira. Clar, aquí la gent de Tàrrega ho tenim una mica a la vena, no? El teatre, l'art de carrer, estem acostumats. I he tingut la sort de veure tot el desenvolupament, de conèixer les entranyes, a nivell organitzatiu també he treballat, he pogut participar d'algun espectacle alguna vegada, tot i que aquesta és la primera vegada que és una peça de la nostra companyia, que acaba de començar, és la primera vegada algo nostre, 100%. Quina passada, i quines expectatives teniu així com companyia jove que comença? Nosaltres tenim ganes de menjar-nos al món, o sigui, volem dedicar-nos, clar, volem dedicar-nos a això, volem treballar d'això, ens atreu molt, però és molt complicat, és molt complicat i la plataforma de la Fira és un ajut molt important. Sí, total. I forma part del suport a la creació, que puguis estar aquí, puguis treballar, tinguis feedback, tinguis assajos oberts, tinguis un espai. Una ajuda amb les parts que no controlam com que és la primera vegada, no? Exacte. I poder tindre aquesta plataforma que t'impulsi, com a nosaltres, en el nostre cas, de nova companyia, doncs ens va molt bé. Això ajuda molt. Jo tinc una trajectòria, però no en un sentit tan performatiu, tinc trajectòria dins tu vens dels arts visuals, no? I és la primera vegada que faig aquest gir i, clar, m'ha ajudat molt els programes de suport a la creació perquè tinc molt de dubtes de la part pràctica, saps, de tot com construir la peça que finalment és una performance i no una foto i no un vídeo, que és el que havia fet fins ara. I m'ha agradat molt treballar amb l'equip de la Fira per això, perquè em sento molt arropada i també em sento molt dignificada. Saps que de vegades he treballat en projectes d'arts visuals que dius, ostres, la figura de l'artista està tan precaritzada, explotada. És important que ens autodignifiquem, no? Perquè ja és prou precari tot plegat aquest món. És la primera vegada que estàs en arts escèniques, llavors? Sí, en arts escèniques la primera vegada i la primera vegada a Tàrrega i vaig acceptar perquè ostres, jo vaig veure aquesta proposta molt guai per una expansió creativa, no? Vaig pensar, vale, pot ser una expansió creativa per treballar nous modes de treballar i expansió també a nivell de contactes, de gent nova per conèixer de l'àmbit creatiu, expansió professional, igual... Cap i la Fira és un mercat, la Fira és un mercat i vens a vendre't, no, al final. Que això sí és un poc estrany perquè mai ho ha vingut, saps, és nou, i veiem què passarà. Jo havia estudiat direcció de dramatúrgia a Barcelona, en altres escoles, m'havia format d'altres maneres, i clar, va un moment que és que no tenia altre que anar al postgrau, no? Vull dir, ets de Tàrrega, t'interessa i vaig acabar el postgrau, i a part és un postgrau que és molt interessant perquè és formació en teatre, en arts de carrer, no? Que no n'hi ha. Ah, específic pel carrer. Arts de carrer, clar, tu pots trobar d'altres escoles de teatre, que lògicament es forma sobre teatre, però específicament en arts de carrer no existeix, no? I llavors, clar, com a Fira, com a plataforma, com a institució dels arts de carrer, doncs té aquesta part de la formació i és molt interessant. De fet, la nostra companyia neix d'aquí. Emília Gargot, que és la companyia que hem creat, som uns quants alumnes que vam sortir al postgrau, que ens vam caure molt bé i vam dir anem a fer alguna cosa, no? Ja treballàveu junts durant el postgrau. Exacte. Vareu adonar que teníeu química ja. Sí, teníem ganes de fer un pas més, no? Sí. I era com el natural anar a fer una peça conjunta, que aquí també hi ha d'altra gent que s'han anat sumant al projecte Emília Gargot, i ara ja som una família més gran, diguem, però... Professionalitzada, no? Sí, nosaltres treballem de manera professional, tot i que no ho siguem per la manca de recursos, però la idea és que a través de Fira i a través de seguir treballant doncs pugui arribar en aquest àmbit i ser una companyia estable i professional. Això seria el nostre objectiu final de passar per Fira. La Fira com inici cap a la professionalització, no? Exacte. Que guai. Tu fas performance, no? Vull dir, el teu procés és... Jo crec que és molt diferent al nostre, no? Sí, crec que és molt diferent. Vull dir, treballem de maneres completament de diferents mons. Contradictòries, però
Jo sóc molt contradictòria treballant perquè, per un costat, quan faig la performance és molt d'improvisació en el carrer, amb la gent, i jo flueixo amb el que passa en el moment, però faig uns processos d'investigació superteòrics, perquè me fico, jo què sé, ara he estat en el MACBA 6 mesos d'investigació i he estat tot l'hivern ficada llegint. I me fico unes pallisses, m'agrada molt la filosofia, m'agrada molt els pensaments, les humanitats, i me fico molta canya teòrica que després surt en el carrer d'una manera intuïtiva, d'una manera després estranya. tu vas provant i... Sí, tiro de fils, si surt o no surt, hi ha molta intuïció, però... Clar, però entendre-ho d'alguna manera, la teva peça mai està acabada, no? No, mai. Sempre estàs en procés. Sí, que li diuen work in progress, sempre està en work in progress continu i provant en nous contextos. Ara és Tàrrega, va ser Mèxic, va ser Xina, i vaig veient com funciona amb la gent de cada país, de cada comunitat, com reacciona. Aquest és estrany amb les passamuntanyes, no? Sempre soc un altre estrany amb el làtigo. Molt bé. I sí. I vosaltres com treballar? Perquè vos vaig veure justament en l'assaig obert, no? En l'assaig obert i clar, nosaltres compartim la part aquesta de la part de llegir, de documentar-te, d'analitzar, de conceptualitzar. Nosaltres, per exemple, en aquest cas concret, partim d'un text d'un autor txec, Josef Čapek, que és La terra de molts noms, que parla sobre la globalització i l'aïllament que aquesta comporta. I clar, doncs aquí nosaltres hem fet un procés llarg, potser de més d'un any, a ratos d'anar analitzant aquest tema, no? Globalització, aïllament, ciutat industrialitzada, ciutat moderna, tots aquests temes que al final desemboquen en d'una manera més organitzada, en comparació en el teu cas, d'un temps d'assaig. Més controlada. Més controlada. I jo part d'això que no m'agrada el control i en el vostre cas hi ha d'haver un control. Nosaltres acabarem amb una peça definitiva que la intenció és repetir-la, tot i que el teatre té una cosa que sempre està viu, no? Vull dir, nosaltres potser estrenem a Fira, però si tornéssim a fer la peça d'aquí un temps en un altre lloc, segurament alguna cosa hauria canviat, no? Només l'espai d'actuació ja és diferent, per tant això ja et suposa anar sempre adaptant-te, no? I més parlant dels de carrer, no? Perquè a la sala, en canvi, sí que potser és més senzill aquesta repetició exacta igual cada vegada, però al carrer és que un dia fa vent, un dia fa pluja, un dia... Claro, i la gent, a mi el que m'agrada més del carrer és que la gent és incontrolable, tu no pots controlar l'ésser humà, i això és lo fascinant per mi de les arts del carrer, que te pot passar de tot i t'esposes, te pot passar coses perilloses en un sentit negatiu, però bueno, normalment mai m'ha passat en un sentit negatiu, sempre és en un sentit positiu. Però hi ha molta més percentatge, diguem, de probabilitat d'imprevistos, de que passin coses que no tens tu pactades, per molt que ens tanquem ara 2 mesos i farem això i farem allò, després quan hi ets, la interacció serà cada dia absolutament diferent. Això, mira, ara que m'has dit, m'interessa molt perquè jo no sé treballar amb públic que ha pagat i que ha arribat. Jo no sé fer això. Quan faig les fotos o els vídeos, és una invasió del carrer i no me puc imaginar treballar amb aquesta sensació de que hagin pagat una entrada per veure'm i m'agrada que sigui com ha sigut avui a l'assaig obert, no hi ha que avisar. La idea de públic no m'agrada, m'agrada que sigui un espai públic que tots compartim i que això succeeix en una horizontalitat de l'ocupació de l'espai. M'agrada molt compartir, per exemple, avui haver-te vist, no? Perquè ajuda a canviar el punt de vista, ajuda a nodrir... Sí, a mi me va molt bé el feedback perquè justament mos hem vist les dues peces i a mi el fet de veure la vostra peça m'ha fet reflexionar tot el cap de setmana i jo deia, no, jo no puc representar perquè jo no sóc actriu, jo no sóc ballarina, jo vinc de la fotografia, sóc artista visual i dic, hòstia, no, jo sóc performer, però jo estic presentant i pensant en vosaltres vaig dir, no, he de tenir molt clar que no he de fer un clown, perquè també tens perill, tinc un perill d'entrar en una petita actuació i jo no vull, jo vull xerrar amb la gent des d'una horizontalitat el més horitzontal possible, tenint en compte que jo educo un llàtic, no? A veure què et passa per Fira, no? Perquè allà també tens un públic que potser ja s'ho esperarà, no? Trobar-te, tot i que sigui imprevist. Però no se li sembla tan estrany com el públic de dilluns de mercat, no? De Tàrrega. Sí. I per vosaltres també serà la primera vegada amb un públic així? Sí. Clar, com a companyia sí, perquè és la primera cosa que fem. És la primera peça, que acabem de néixer.